deixem les discrepàncies de banda. Tenim un objectiu comú que és més important que cadascun dels nostres interessos particulars. Tinguem generositat, coratge i la intel·ligència que reclama aquest moment històric. Sapiguem estar a l'alçada del repte que ens hem marcat. Des del record a tots aquells que ens han precedit en aquesta lluita i des de l'esperança en les generacions que ara pugen. Som aquí per construir un país més lliure, més just i més digne, on tothom hi tingui cabuda. No som aquí per buscar un somni. Nosaltres som el somni. I aquesta és la nostra força. Visca Catalunya!